calçots, carxofes, vi, allioli, fesols i la tradicional salsa de calçots. Aquests han estat els ingredients de la calçotada popular que es va celebrar aquest cap de setmana a Vandellòs, concretament el diumenge. Aquesta calçotada un any més va estar organitzada pel Centre Cultural, Esportiu i Recreatiu del poble. Els membres de la Junta i alguns col·laboradors van treballar des de bon matí per tal que la jornada gastronòmica fos un any més un èxit, tot i el mal temps. Aquest any la calçotada va comptar amb gairebé 150 persones. A les 2 del migdia els organitzadors van repartir els calçots per a tots els assistents. A mitja setmana estàvem dubtant de si fer-la o no perquè hi havia molt poca gent. Al final hem sigut quasi 140 persones. El temps no ens ha acompanyat gaire, però bueno, hem pogut fer la calçotada un altre any, la gent els ha agradat tot el que hem fet i, bueno, i contents i l'any que ve a tornar-hi. L'assistència de la gent crec que ha sigut bona. I bueno, dintre del mal temps que ens ha fet, doncs molt bé, ara farem una miqueta de ball i tot això i a passar la tarda un rato. Després de menjar els calçots drets, com marca la tradició, tots els assistents a la calçotada de Vandellòs van seure a les taules per tal de dinar un àpat basat en carn a la brasa, carxofa i fesols. La festa va concloure, doncs, amb un ball per tal de tancar l'àpat popular de la millor manera.